Hola, bon dia a tothom. Ben tornats de la pausa. Jo sóc el Jordi Pedrola, tècnic d'esports del Centre Penitenciari Mas d'Enric de Tarragona, i al meu costat tinc a l'Aina Serra, que és la directora de la cooperativa de comunicació La Sembra. A continuació, tenim el plaer de presentar-vos, com bé haureu pogut llegir al programa, el vídeo documental que la productora de La Sembra ens ha produït, ens ha fet aquest 2021 sobre el nostre col·lectiu. Crec que és un vídeo d'uns 20 minuts que reflecteix molt bé qui som, què fem. Crec que és un vídeo molt pròxim, molt real, molt sincer i que segur que us agradarà molt, perquè està molt ben fet, la veritat. Sense voler-vos adelantar massa el que veureu, però sí per posar-vos una miqueta en sintonia del que veureu en el vídeo. En primer lloc, el relat comença amb els inicis del nostre col·lectiu, cap allà a principis dels 90. La història continua amb el nostre creixement a través d'imatges, de competicions, d'olimpiades, d'activitat física dins els centres. I finalment, veureu què és la comunitat de pràctiques, la COP, el programa Compartim, d'activitat física i esport, que entre altres coses organitza aquest tipus de jornada. D'acord? Per tant, crec que us convido a que disfruteu del vídeo, donar les gràcies al centre d'estudis per l'ajuda i la confiança, donar les gràcies a tots els centres penitenciaris, a TV3 també per totes les imatges que ens han cedit i poca cosa més. Cedeixo la paraula a l'Aina per si ens vol afegir alguna cosa més. Només dues idees. Bé, d'entrada, gràcies a tots els que heu confiat en nosaltres per fer aquest projecte. S'ha de dir que nosaltres, quan ens van trucar, d'entrada, no? Sempre quan et diuen de fer un projecte a la presó, ni que sigui per morbo, doncs acabes dient que sí, no? Per dir, ostres, malauradament, possiblement els centres penitenciaris són un lloc massa tancat i, per tant, no els coneixem en profunditat. I per nosaltres, que som una cooperativa que ens dediquem a fer d'altaveu del món social, d'aquelles coses que estan invisibilitzades, entrar a la presó era una enorme motivació. Però la veritat és que quan vam entrar, el primer dia que ens vam trobar amb uns quants moderadors de la comunitat de pràctica, llavors aquell dia encara vam tenir una enorme sorpresa més gran, perquè de cop vam trobar un equip de professionals supermotivat, amb moltíssima complicitat entre ells, amb una motivació per aprendre i per entrar en noves disciplines, els més d'un tipus d'esports, dient, doncs és que la ioga també pot ser interessant i no ho hagués dit mai. No, és que I de cop ens vam trobar un equip de professionals increïble, que ens va motivar moltíssim a dir, on està el secret d'això, no? I en part el secret era aquesta comunitat de pràctica, de la qual nosaltres veníem a explicar, no? Com un equip de 30 i pico professionals disseminats pel territori poden treballar tan bé amb tanta complicitat, no? I aquest fet altaveu d'això ens semblava meravellós, com una manera de treballar, exportar a altres llocs. Però és que, a més, les porta a les presons. Vam descobrir una cosa que... No, un submón dins d'un submón invisibilitzat, que és que la importància de l'activitat física als centres penitenciaris no n'érem conscients. I en veure o en veure els interns, en veure els professionals, vam dir, ostres, realment això és alliberador, no? I d'aquí aquest títol i aquest audiovisual. Moltes gràcies. Així doncs, disfruteu del vídeo. Són uns 20 minutets d'aquesta petita joia, que estem molt orgullosos, almenys jo i els meus companys segur. Ens veiem a la tornada del vídeo i si voleu fer alguna pregunta, obrirem un petit torn de preguntes, uns minutets, per qualsevol dubte que tingueu. Moltes gràcies i a disfrutar. Si ara mateix desapareix l'activitat física i l'esport dels presons, tindríem un problema de seguretat, tindríem un problema de seguretat greu i després tindríem un problema de salut. Crec que tindríem una crisi general perquè molta gent ja ha inserit aquesta activitat en el seu dia a dia i si els hi traiem el respirar. Thank you.
Vaig començar a treballar a Quatre Camins a finals del 89, més o menys. Un centre nou, amb molta il·lusió, tots érem joves, amb ganes de treballar i motivats. Jo estava estudiant quart d'INEF i aprofitant una mica la meva formació, doncs em van encomanar que m'encarregués de les activitats esportives. Recordo que arribar al poliesportiu i bueno, una mica la sensació aquesta de per on comencem, no? Arribar al despatx i trobar-me un telèfon al terra i material bastant bàsic, pilotes, tot era nou i s'havia d'engegar des de zero. I bueno, doncs allà vam començar. Als anys 90 va haver un conveni entre Direcció General i el Departament de Justícia i llavors van començar a venir els primers també tècnics esportius amb hores concretes, a fer activitats concretes. Les primeres necessitats que hi havia eren recreatives. És a dir, el que s'havia de fer era que l'activitat física ocupés un espai de lleure que tenia a l'intern a la seva vida diària. I ocupar-li aquell temps de lleure que el podia malversar d'alguna manera en una activitat productiva a nivell de salut i a nivell de socialització, com és l'activitat física i l'esport. Jo vaig entrar a finals dels 80 i sempre hi ha hagut activitat esportiva, menys professionalitzada, a lo millor menys preparada, menys planificada, però ja n'hi havia. El que sí puc assegurar és que persona que practica l'activitat esportiva té més facilitat d'autocontrol, de relaxació, de millora de la seva salut física i mental, i això ajuda també a tenir un millor clima ambiental dins dels centres penitenciaris. Era l'any 92 i llavors ens vam contagiar una mica de l'esperit olímpic de Barcelona i de tot el que s'estava fent, el que veiem per la tele. I els interns, com no podien anar, només podien veure els Jocs Olímpics per la tele, doncs vam dir, doncs fem-ho aquí. Durant 15 dies, com 350 interns van participar en totes les activitats, futbol sala, frontón, halterofília, handball, vòlei. I a part ho vam combinar amb activitats culturals. Les Olimpíades Penitenciàries del 92 jo crec que és la primera visualització de l'activitat física i esport que es fa a presons a la resta de la societat. Perquè a partir d'allà surten imatges, es visualitza que dintre dels centres penitenciaris es fa esport, es fa activitat física i es fa de forma reglada. I crec que és la primera vegada que la societat o qui l'interessi, tant a nivell polític com a nivell esportiu, se n'adona que en els centres penitenciaris s'hi fa esport cada dia i de la importància que té. Amb l'arribada de la torxa olímpica a la presó de Can Brians, han començat aquesta tarda els primers Jocs Olímpics de centres penitenciaris que se celebren amb motiu dels Jocs d'Atlanta d'aquest estiu. La idea va ser tan impactant que van decidir des de la Direcció General traspassar-la a totes les altres presons. Des de l'any 96 han estat activitats que s'han fet al mateix temps a tots els centres penitenciaris. I això, bueno, el que fa és que tot el centre penitenciari, sigui qui sigui, és a dir, tant població interna com treballadors, estiguin pendents d'aquell esdeveniment. No? A partir del 2004, quan organitzem els Jocs Olímpics Penitenciaris, se'ns ofereix la possibilitat de que els interns vagin en conducció i en sortida programada d'un centre a un altre per organitzar les competicions. I a partir d'aquí doncs, ens engresquem una barbaritat i muntem tornejos intracentres de bàsquet, de futbol, de handball i més coses, bueno, i atletisme i tot. Catalunya és l'única de l'estat espanyol que té les competències transferides. Això ajuda molt, perquè Catalunya té la seva pròpia estructura, la seva pròpia organització i els seus funcionaris. Veníem d'una època on la figura del monitor d'esports teníem aquella sensació que la podia ocupar qualsevol. A partir del 2006, amb noves instal·lacions, amb nous... Jo crec que és quan es planten i es decideix que l'activitat física ha de ser
dirigida per un professional de l'esport. L'esport a la presó és una activitat que és voluntària, que tothom que hi participa és perquè hi vol ser. Crec que des del primer moment la gent, que els interns que hi participen, es senten còmodes i veuen els beneficis, i crec que nosaltres els ajudem a que se'n facin partícips. Normalment en els centres poden sortir diàriament amb unes franges i una planificació esportiva en què els interns escollen les activitats que nosaltres dirigim i que dinamitzem, i qualsevol persona que estigui interna en un centre pot participar de l'activitat física i de l'esport 7 dies a la setmana. Difícilment a la presó es pot trobar alguna disciplina esportiva que es faci al carrer, que a la presó no la puguem fer. Futbol sala, futbol, bàsquet, handbol, tennis taula, tennis, frontó, yoga, badminton, squash, pilates, piscina, o sigui, natació, waterpolo, musculació, activitats com de nova creació i que estan de moda al carrer, com per exemple el crossfit, els entrenaments d'alta intensitat, doncs també. Després, el que hem intentat és que aquest esport tingui, aquesta activitat tingui un contingut, que els interns aprenguin, que els interns sàpiguen gestionar la seva activitat física, que sàpiguen organitzar-la en el seu temps lliure, que sàpiguen ubicar-la. I a partir d'aquí jo crec que els monitors hem sigut l'eina que, primer, sent exemplaritzants i després a través d'una docència diària, no hem anat fent aquesta feina perquè els interns es regulin, els interns coneixin, els interns aprenguin i sàpiguen portar l'activitat física a la seva vida diària. El deporte es importante aquí porque, a ver, estamos en una situación pues de sin libertad y yo creo que es un motor diario y creo que es una forma de desconexión en según qué momentos de la problemática que puedas tener en tu cabeza, ¿no? Creo que el hacer deporte te ayuda a tener mejores pensamientos y, bueno, y evidentemente mejorar tu forma física aquí. Pero lo más importante es esto, que es como un medio de desconexión en el día a día. Els interns de per si ja fan sempre esport, fan el que ells sempre li diuen sueca. Si nosaltres no hi estiguéssim, els interns farien esport a la cel·la, farien esport amb garrafes. El que passa que si no hi haguessin els tècnics d'esport, gent qualificada que els pogués guiar per al bon camí i la bona utilització, doncs no aniria per bon camí. Hi hauria interns que es passarien de la ratlla, hi hauria interns que ho avorririen, hi hauria interns que fracassarien. Bueno, nosaltres podem ajudar, i ajudem molt, a aconseguir objectius reals i saludables i amb coneixement. Els tècnics i tècniques d'esport en els centres penitenciaris dinamitzen les activitats, estableixen també normes, ensenyen a com es desenvolupa una activitat, poden també complementar-ho amb altres coneixements, com pot ser la nutrició, temes de salut. Per tant, aquest coneixement que ells poden aportar i aquesta motivació és essencial i necessària. A partir de l'activitat física i l'esport que es coneix dins de la presó, la persona que surt del medi tancat es converteix en millor persona, perquè té una eina que li pot donar un benestar que segurament abans no coneixia. Cualquier evento, cualquier campus atlético que he querido hacer, me han dado toda la facilidad del mundo, material, infraestructura, consejos, se implican mucho, te machacan también, quieren que vengas a hacer deporte, no quieren que vengas a pasar el rato, que eso también es muy bueno, porque ellos podrían decir, bueno, son internos, son presos, que vengan, salen en la ficha como que hacen deporte y que hagan lo que quieran. No, aquí si vienes a hacer deporte, se implican y te hacen mejorar. L'esport a les presons aporta molts beneficis a molts nivells. Jo sempre poso el mateix exemple. A nivell de la seguretat,
a vegades hi ha una mica l'estigma de dir, ostres, és que els interns es posen molt forts, no? si fan molt d'esport o fan moltes peses, sense pensar en quin és el benefici real d'això, no? Però a simple vista pensem que, ostres, els interns es posaran forts i en un cas d'un conflicte amb algun funcionari de vigilància, doncs no és bo. Però d'altra banda, a nivell de vigilància, el fet de tenir una piscina, que a vegades és una cosa molt criticada perquè els interns tinguin piscina, produeix un efecte amb els interns com a qualsevol altra persona, com a un nen petit, que quan ve a la piscina i estan nedant, estan fent un partit de waterpolo, estan aprenent natació, surten de la piscina i estan xafats, estan cansats. Això a nivell de seguretat és molt important i molts funcionaris de vigilància ens ho han verbalitzat, que, ostres, quan arriben els interns al mòdul en l'època d'estiu, que és una època complicada, doncs s'agraeix que aquests interns estan molt tranquils, només tenen ganes de, ostres, menjar, anem a dormir, descansar, no tenen ganes de conflictes. La família deportiva de la prisión, pues, evidentemente, somos los internos que lo practicamos y los monitores que están. Y seguramente si fueran monitores que muy estrictos, muy, como digo yo, muy hitlerianos, evidentemente mucha menos gente haría deporte, ¿no? Pero aquí tienen una cercanía total, un buen rollismo impresionante, entonces yo creo que eso genera que la gente vaya más a gusto a las jornadas deportivas. El nombre d'interns i internes que practiquen alguna activitat esportiva és molt gran. Si aproximadament a centres penitenciaris hi ha 8.500 persones, un 20% estan en tercer grau. I si practiquen alguna activitat esportiva ja la fan a l'exterior. Practicants que fan alguna activitat esportiva al mes són unes 4.000 de mitjana anual. És l'activitat que més es fa dins un centre penitenciari i segur que és molt més de la població que la fa a fora, no? Des del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, que és el centre de formació del Departament de Justícia, es va apostar des de fa ja molts anys per organitzar comunitats de pràctica de col·lectius professionals. Un dels primers va ser justament el d'activitat física i esport als centres penitenciaris, perquè us heu d'imaginar que són tècnics que treballen repartits en el territori, en centres penitenciaris que estan repartits per tot Catalunya. Per tant, el coneixement que tenen està dispers. La comunitat de pràctica justament el que fa és permetre que aquest coneixement es posi en consonància i es pugui transferir d'un lloc a un altre. Crec que la comunitat de pràctiques ens va una resposta a una sèrie d'inquietuds que teníem com a col·lectiu. Primer, la necessitat de conèixer-nos què fèiem en els diferents centres penitenciaris de Catalunya, quines necessitats teníem en quant a formació, en quant a forma de treballar, i ho vam posar en comú. Per tant, jo crec que va ser molt important el moment que vam néixer perquè ens va donar un impuls i ens va fer donar un cert sentiment de pertanyença a un grup. A través de la comunitat de pràctiques, el que potenciem és que els tècnics de tota Catalunya ens anem formant en noves tendències, en el fitness, en tot tipus d'activitat esportiva. Perquè si al carrer s'estan oferint aquestes activitats i estan de moda, per què nosaltres no les podem fer aquí? Si el que volem és apropar a l'intern la realitat del carrer al màxim possible, doncs el que no podem fer és que interns que estan aquí 10 anys després surtin i el que es feia aquí no sigui el que es fa al carrer. El que va passar, que ens vam donar compte ja des d'un inici, que, per exemple, amb els tècnics d'esports hi havia un que era especialista en tennis, un que era especialista en handball, un altre en futbol sala. Llavors, ens vam donar compte que tots, entre tots, teníem molt coneixement. I aquí hem après a compartir els coneixements que nosaltres ja tenim i que no hem d'anar-los a buscar enlloc, sinó que els hem de demanar al nostre company, al nostre company de feina, que potser treballa al centre penitenciari de Puig de les Basses. I jo li puc transmetre coneixements amb ell. I això per mi ha sigut superengrescador i revolucionari. Per mi un dels èxits de les comunitats de pràctiques és que comptes amb l'experiència dels tècnics esportius que aporten el coneixement penitenciari, a part del coneixement que puguin tenir de l'activitat esportiva, però et permet aconseguir coneixement extern que després preparin
formació, preparin contingut adaptat al medi penitenciari. El dia després d'un taller o d'una formació en esports d'alta intensitat, l'endemà el pots estar aplicant. Per això ens està donant tant la COP, quan encertem amb el que necessitem i ens ve algú a ajudar-nos. Hem d'entendre que estem en una organització jeràrquica, val? On normalment el que passa és que alguns decideixen el que s'ha de fer i això s'aplica. A les comunitats de pràctica sorgeixen a l'inrevés. Sempre diem que la gestió del coneixement va de baix a dalt, no? Idealment. I crec que això és el que aporta valor. Des de que la comunitat de pràctica es va néixer, està formada per un e-moderador, que és la persona que lidera aquest grup, i el grup està format pels que nosaltres anomenem els entusiastes. L'entusiasta és un membre de cada centre penitenciari de Catalunya que forma part d'aquest grup. Per tant, tres cops l'any, aproximadament, o quatre, ens reunim l'e-moderador amb els entusiastes i plantegem què és el que volem aquell any en quant a formació i en quant a jornada. El que més recordo les activitats formatives i de les jornades de la COP, doncs em quedarien moltes. Em quedaria amb la primera intervenció que vam tenir del Francesc Torralba, no? Que és un teòleg que jo encara no formava part de la COP i el vaig trobar superinteressant perquè jo anava amb molta resistència, amb la resistència pròpia, no? De dir què m'ha de portar aquesta persona a mi, no? I vaig sortir totalment encantat del que ens va explicar i el missatge que ens va fer arribar. Fins a l'últim del ioga que ens ha fet la nostra companya Vanessa, que ha sigut espectacular, perquè amb una persona tan reacia a aquest tipus d'activitats com jo, doncs m'ha fet reflexionar sobre el seu valor. A les jornades recordo molt la presència del David Marchante, i fins i tot quan vam tenir ja xerrades més engrescadores, com les del Ferran Latorre o la Emma Roca, que són gent que, hòstia, transforma la teva jornada formativa en una... En un dia et poses les piles. Poses les piles i dius, pues, en tinc per un any més. El gran repte de les comunitats jo crec que és que s'estabilitzin, que funcionin, que sigui el funcionament habitual de cada col·lectiu professional. Fins i tot el repte seria que fossin multidisciplinars i que la gestió del coneixement fos una cosa normal, normalitzada, pels professionals i per les institucions. Cada vegada s'estan contractant a més tècnics d'esports qualificats, cada vegada se'ns intenta dotar de més material, de més ajudes, se'ns té més en compte amb les nostres opinions, però bueno, hi ha un llarg camí encara per recórrer i esperem que no s'aturi. De fet, nosaltres som tècnics d'esport que fem moltes funcions, però potser podríem ser professors d'educació física. De fet, el que nosaltres creiem que fem més que res és educar a través de l'activitat física i de l'esport. Hem millorat molt, però també sóc exigent i veig moltes coses a millorar, no? Jo, per exemple, els reptes de l'activitat esportiva dels tècnics esportius plantejaria el fet d'arribar a les poblacions més vulnerables, arribar als interns que no s'apropen a les àrees esportives i, en el cas dels tècnics, en què ells són molt importants dins de l'organització perquè tenen molt coneixement de molts interns. I jo crec que això és un dels temes a millorar, en què aquesta informació que tenen ells sobre els interns arribi a les juntes de tractament, als equips de tractament, a tots els professionals, i millorar també el seu paper dins els equips multidisciplinars. Estic molt content de formar part de la comunitat de pràctiques, de la COP d'Activitat Física i Esport, perquè ens ha ajudat molt. A mi en el seu moment em va ajudar molt i actualment encara m'hi segueix ajudant. Perquè estem trobant, crec que som un col·lectiu amb moltes inquietuds, amb moltes ganes de seguir aprenent, i la COP ens ho permet fer. Per tant, aquest any 2021, doncs estem fent una formació que el col·lectiu té ganes de fer-la perquè ens ajudarà a seguir creixent. La COP ens ha cohesionat com a col·lectiu. Ens sentim part d'un col·lectiu. I també, i potser no parlo per tots els meus companys, però per gran part dels meus companys, ens ha fet
donar-nos a compte de la sort que tenim de treballar en el que treballem, en un àmbit que ens agrada, que ens motiva i que no ens costa gens anar cada dia a la feina i que hi arribem i sortim contents. El major repte que tenim com a tècnics d'esport i que la comunitat de pràctiques hi té un paper fonamental, això, perquè al cap i a la fi és qui més ens pot donar visibilitat, és fer-nos valer cada vegada més. Que la gent cregui en el que fem i que vegin que realment l'esport, no només a la presó, però sobretot a la presó, i l'activitat física és superimportant a tots els nivells. A nivell fisiològic, que ve a ser la salut, a nivell psicològic, d'autoestima dels interns, que molts interns, la gran majoria d'interns, tenen l'autoestima, encara que no ho sembli, la tenen molt baixa, i a nivell de relacions socials i a nivell educatiu en general. Fer que la gent cregui que realment l'esport i la teva física és una eina superpotent com a transmissora de valors, és el repte que no només tenim aquí a la presó, sinó com a col·lectiu, sinó en la societat en general. Bastantes vegades, 4 o 5 vegades, i m'he emocionat. Que maco. Vale, és la veritat. No, crec que ho havia de dir perquè és real, és sincer el sentiment, l'emoció, i veure els meus companys com parlen, doncs em fa m'omple d'orgull. D'acord, dit això... Aprofito per dir que al final aquí hi ha una feina de muntatge superimportant, no? Que al final és agafar hores de rodatge i convertir el personal en catedràtics. I aquí la Clara Campruví ha fet una, aquí, que també és d'aquí, ha fet una feinada de muntatge perquè al final tot el relat, no, tot allò que tens al cap acabi encaixant amb les imatges i les declaracions i TV3 i tot plegat. Doncs dit això, crec que tenim 5 minuts. Si volem obrir torn de paraula per fer les preguntes que vulgueu, si teniu inquietuds, preguntes, que si podem us contestarem, si no tenim tots els companys aquí, que us poden contestar també. Si algú vol preguntar alguna cosa. Segur, David, segur? Bon dia, moltes gràcies per el vídeo i per aquesta experiència d'aquesta comunitat. Jo sóc professora d'aquí de Vinef, formadora de futurs i futures professionals. Què us hi diríeu per engrescar aquests, no, futures professionals a treballar en un context com el vostre? No? Perquè aquest entusiasme que heu transmès aquí, crec que seria interessant també traslladar-ho a les noves generacions. I quins arguments donaríeu per treballar en aquest ambient que realment venen ganes, no? Tal com heu explicat. Crec, primer de tot, donar a conèixer el nostre àmbit, perquè es coneix molt poc, o segurament ara es comença a conèixer més. Jo personalment vaig tenir ganes d'anar a treballar a una presó quan hi vaig anar un dia amb la UB, amb l'equip d'handbol de la UB, vaig anar a jugar a la Model i se'm va obrir, estava acabant la carrera, i se'm va obrir la bombeta i vaig dir, ostres, aquest lloc potser m'encaixa. No? Llavors, primer de tot, visualitzar-nos, que jo ja fa uns anys que ho estem fent i que amb aquest vídeo ens visualitza, això d'entrada, i després doncs, segurament continuar amb la tasca que estem fent,
de les vinculacions que fem dins fora, en aquest cas amb les universitats, que ens rodegen a cada centre, a cada província, continuar amb els convenis, amb les connexions i que entrin gent de fora a veure'ns i a ajudar-nos. Perquè sempre que entra algú de fora, evidentment s'enriqueix tothom, principalment els interns, però també nosaltres. Llavors, d'una banda, això. I de l'altra, seguim aquesta línia, convidar a entrar i animar a unir-se al nostre col·lectiu sense cap tipus de por. Perquè el que fem allà dins, al final és educar, ser professors, ser entrenadors. Som un popurri d'activitat física que tothom que no tingui l'experiència però tingui les ganes, amb aquest vídeo pot veure que està convidat a treballar amb nosaltres. Perquè segur que hi ha molta gent, hi ha molts joves, hi ha molts estudiants que ens poden aportar molt. I segur que podem seguir creixent amb ells, segur. Ensenyar-los el vídeo, jo és tot el que et puc dir. Sí, però és conèixer-nos. El moment que ens coneixeu... De fet, jo vaig estudiar aquí fa 20 anys, fa molts anys, i quan he entrat cap a la zona del bar, que la coneixia bastant, vale? quan tot el trajecte, realment, potser avui tinc l'emoció flor de pell, però he vist tothom fent activitat física, tothom practicant esport, que no sé si es pot fer el símil, però m'ha recordat el que fem al nostre centre. Hi havia gent jugant a futbol, hi havia gent amb l'atletisme, hi havia gent aixecant peses, hi havia gent aquí fent bàsquet, i no sé si té molt a veure o a vegades doncs, em flipo una mica, però he pensat, ostres, el que feia jo quan era estudiant, que no me n'adonava, és el que estem fent dins de les presons. I realment, ostres, ha sigut un pensament interior que ara us el faig explícit, però he pensat, ostres, el que es fa aquí, ho fem allà. Per tant, ensenyar-los, com bé diu l'Aina, el vídeo, i que s'animin i que s'atreveixin, i ja està. Hola. Simplement donar les gràcies a la productora perquè, com deia l'Aina, no? Doncs no ha estat fàcil tramar aquest discurs, aquest relat, sobretot que ens dona a conèixer també, no? I que fa que gent com el Jordi, que ja us dic que s'emociona molt ràpidament, s'emocioni. Jo simplement volia ressaltar del relat, no? La il·lusió amb què la companya Cèlia, que va ser la primera tècnica esportiva dona, cal assenyalar-ho això, l'any 89, venint de Lleida, i va ser la que va obrir el camí. I ella parlava que era com un telèfon al terra, però joves i amb ganes, doncs anem a començar. Hi havia un risc amb aquesta proactivitat, quan aquella paraula no existia en aquell moment, no? El risc ara és que pensem que ho tenim tot fet i que ja ens va bé tal com anem. Hem de seguir arriscant-nos i hem de seguir plantejant-nos aquesta il·lusió, com la transformem en noves maneres de treballar, que no per ser noves han de ser millors, sinó que s'han de demostrar que són eficients, no? Però jo veig la mateixa il·lusió. Per tant, simplement crec que anem amb el bon camí. I això volia, doncs, ressaltar-ho. Gràcies. Bé, sí. Aprofitant que tenim gent de la casa, d'aquí professors d'INEF, que no sé si els companys de promoció... Tu has fet una pregunta molt interessant, però jo torno la pregunta al revés. És a dir, ara que per fi podem tenir la idea de que ens estem obrint una mica nosaltres com a col·lectiu a la societat, què pot fer l'INEF, la casa gran de l'activitat física, perquè molts estudiants de la casa també s'interessin per aquest camp laboral. Sempre estem dient, bueno, hi haurà un moment que l'INEF, promoció, no hi haurà feina per tothom. Doncs pues mira, tenim un nou camp de feina que segurament molts estudiants ni coneixen ni queda molt lluny. No? I ja que els centres penitenciaris també és un tema tabú a la societat, doncs què pot fer l'INEF per ajudar els seus estudiants a poder conèixer aquest tema? Molt bé, José. Gràcies. Està bé rebre la pilota, aquest intercanvi, perquè realment sí que podem fer moltes coses. I de fet, a les universitats, tant a Blanquerna com a l'INEF de Barcelona,
fem iniciatives com poden ser aprenentatge de serveis a través de les assignatures, normalment són optatives, però també s'ha fet en alguna ocasió en assignatures troncals amb aquest intercanvi. El que tenim ara actualment són iniciatives d'aprenentatge de servei on l'alumnat genera un programa d'activitat física i el va implementar en els centres penitenciaris, en l'assignatura que va fer la Ingrid Hinojosa d'Oci i Entorn Social. Era un programa destinat per dones, però també anaven a joves, i realment hi havia un aprenentatge directe, perquè aquest desconeixement que hi pot haver de la societat cap als centres penitenciaris, amb aquest tipus d'accions hi ha un aprenentatge i una desmitificació del col·lectiu. I, per tant, realment és un aprenentatge vivencial i que alguns estudiants diuen que és una experiència brutal per a tota la vida. Llavors, jo crec que sí que fem accions i que en podem fer moltes més. Llavors, només es tracta de seguir amb aquest lligam que tenim amb els centres penitenciaris i seguir explotant-lo. I de la mateixa manera, per què no generem una iniciativa dels centres penitenciaris, i ara aquí ja vaig a dones, a que vinguin elles a fer una pràctica esportiva a les nostres instal·lacions, que sigui el nostre alumnat que organitza aquesta jornada, pot ser una jornada d'aquests Jocs Olímpics, però que sigui de la part de les dones, no? I aquí ja torno a llançar una altra pilota que potser la podeu recollir. Crec que no ho heu vist, però em comuniquen que hauríem d'anar acabant. D'acord? Donem per tancada aquesta part. Moltes gràcies i seguim amb el Raül Romeva i amb la seva presentació de la tesi sobre l'esport de les presons. Moltes gràcies i ja continuem.